Jordi Tarrés es va adjudicar amb molta claredat el trial de Carcaixent i d'aquesta manera deixava sentenciat el campionat d'Espanya de trial quan encara faltava la prova que s'havia de disputar a Navàs i que també va guanyar. Amb aquest triomf, el pilot de Rellinars va guanyar el seu sisè campionat d'Espanya i va igualar el rècord de títols que tenia Toni Gurgot. La segona posició a Carcaixent va ser de Mos Bilbao, que va arriscar molt en aquest trial, però que va penalitzar més de l'habitual en ell, i que encara que no va tenir problemes per obtenir la segona plaça, sí que va estar molt lluny de Jordi Tarrés. El tercer classificat va ser Marc Colomer, davant de Joan Pons, Lluís Gallac i Gavino Renales. D'aquests resultats destaca la quarta posició de Joan Pons, resultat amb què es va adjudicar la categoria Sènior B i el títol nacional. Per la seva banda, Joan Soler Rovira va guanyar el títol en la categoria Sènior C, després d'una dura lluita amb Joan Soler Prats. Rovira es va adjudicar també el títol de campió d'Espanya. I amb el títol de campió d'Espanya decidit es va celebrar a la localitat vegenca de Navàs l'última prova del campionat d'Espanya. A Navàs, Jordi Tarrés va estrenar una nova versió de la seva veta i va obtenir la vuitena victòria consecutiva en el campionat estatal de trial. Ja en la primera volta, el de Rellinars avantatjava en la meitat de punts el francès de veta Philippe Berlatier i Amos Bilbao, de Gas-Gas, que lluitaven per la segona posició. En la segona volta, Tarrés va seguir imparable i es va adjudicar el trial de forma contundent. La lluita, però, se centrava en la segona plaça. Berlatier va perdre molt temps a causa d'una avaria al seu fre posterior i va baixar fins a la quarta posició. Amos Bilbao va quedar segon davant de Marc Colomer. El traçat del trial de Navàs era un dur i difícil recorregut de 18 zones, al qual els pilots sèniors A i B havien de donar dues voltes i que va provocar moltes penalitzacions per entrar fora de temps. Tarrés va guanyar amb superioritat la prova, demostrant que ara com ara no té rival. Pel que fa a la categoria sènior B, el guanyador va ser Joan Pons, mentre que Joan Soler Rovira s'adjudicava la prova entre el sènior C. Amb aquests triomfs, els dos pilots van demostrar que els seus